Demanaria un aplaudiment per ell, ja que no ha pogut venir. La música també és d'un mestre de casa nostra, ja de sobres conegut per tots nosaltres, el mestre Jaume Pons. I el que ha tingut la paciència i la feina més gran d'ensenyar-los a cantar aquesta sardana, el jove compositor, l'Antoni Conflaus. Així ja per tots vosaltres veureu el que saben fer aquesta canelleta. Primer la cantaran i en acabat us la ballaran i tot. Ja podeu començar. Al final un disc ben fort, que se sentin des de Manlleu.